la unitat buit. Funcions i les següents característiques. Què és el més important? Repàs. Vam veure, per exemple, l'altura d'un helicòpter o d'un excursionista segons passa el temps. I si me diuen, mira, en t igual a 0, és a dir, quan el temps, recordem, així representàvem, val? Altura en metres, per exemple, el temps en hores, val? S'indica d'aquesta forma. Mira, doncs quan comencen a caminar, estan al nivell de mar, per exemple, ahí. Al transcorre de 2 hores han arribat ja a 200 metres d'altura. I després paren a almorzar 2 hores, perquè són uns agradables, els agrada molt fer poc esport i molt de... I després continuen caminant una hora més, ahí molt estricte. I pugen 300 metres més. ¿Vale? Paren una horeta, millor, paren una horeta, ahí, no canvia l'altura, i després fa un sprint de baixada de tornada, que en una hora arriben tornen a Casilla, que està a 0 metres per damunt del mar, si posem res, o ara, vinga. Ja. ¿Vale? Este seria, com he traduït, ¿vale? La relació entre aquestes dues variables, ¿vale? Recordem, sempre la variable que tenim en el eix de X és la variable independent, ¿vale? Independent. Y esta es la variable dependiente, ¿vale? La del eix de X. Esta variable, ¿vale? Depèn d'esta altra. Lucas, això demà ho preguntaré, no sabràs respondre. ¿Vale? ¿Sí? Sí, me están diciendo que es que me he equivocado. Son 300, puja 300 metres y en lloc d'escriure... Perdó. Estic pensant en una cosa diferent. ¿Vale? Vale, per tant, tenim així, en esta representació, ja dic, un eix vertical, un eix horizontal, una variable dependent que representa en este eix, i una variable independent que representa en l'eix horizontal. ¿Vale? De manera que jo per a qualsevol hora jo sé quina és l'altura. ¿Vale? Per això l'altura depèn del temps. ¿Vale? Esta és la independent i aquella depèn de. ¿Vale? Quin és el domini? El domini, això que parlem de matemàtiques, el domini seria el rang en el que es mou, ¿vale? Esta relació que tenim entre altura i temps per a quins valors del temps existeix. ¿Vale? Pues la resposta del domini seria de 0 a 7 hores. El domini, ¿vale? Seria de t igual a 0 a t igual a 0. ¿Vale? I el recorregut és, ¿vale? Serien els valors que pren la variable independent, és a dir, entre quins valors d'altura, en aquest cas, se mou el nostre. Pues el recorregut seria de h igual a 0 a h igual a 500. ¿Vale? De 0 a 500. ¿Vale? ¿Està clar això? O sigui, estic parlant de coses que són prou intuitives. Cursos que ya vendrán, ya hablaré ya de economías. Vale. ¿Fins aquí tot clar? Vale. Ara, on la gràfica o el gràfic, la representació gràfica d'esta funció, me recordar el concepte de funció és una relació entre dues variables, en aquest cas altura i temps. On es creixent? Pues es creixent, així es creixent i així es creixent. Creix, si me pregunten, on creix la funció? Creix de t igual a 0 a t igual a 2 i també creix de t igual a 4
a t igual a sí. Sí. En el examen esto no lo puedes preguntar. O sea, por Así. preguntar puede ser una misma. Sí. De hecho, lo puedo. Sí, todo esto lo voy a preguntar. ¿Vale? Després, on decreix? Pues decreix és prou intuitiu, no?, el concepte, no? Decreix de t igual a 6 a 7, no? ¿Vale? ¿Està clar? Molt bé. Ja tenim creixement. Vale, després, més conceptes que hem vist, relacionats amb el creixement, seria, per exemple, a veure, una altra funció, ¿vale? Esta, per exemple. Me diuen màxims relatius. Els màxims relatius serien este i este. Com sabem que són màxims relatius? Perquè passa de créixer a decréixer. Passa de créixer a decréixer. Perquè al seu voltant és el punt més alt. ¿Vale? Al seu voltant. Per això parlem de màxims relatius. ¿Vale? Màxims relatius. Este també és un màxim relatiu, però també és absolut. ¿Vale? Això no està en el llibre, però ja ho sé. Per què? Perquè és el punt més alt que trobem en tota aquesta funció, en tota aquesta relació entre aquestes dues variables, ¿vale? Que poden ser també temps, altura o així. ¿Vale? No que sigui. ¿Vale? Un ocell d'estos que puja, després baixa de l'aigua, sobre l'aigua, ¿vale? Tampoc és així a borratxo, però hacen coses raras. ¿Vale? Este seria un mínim relatiu. En este caso consideran el mínim absolut també. ¿Vale? En este caso sería también absolut. Perquè és el valor més baix que pren la funció. I per últim tenim el concepte de funció contínua o discontínua. ¿Vale? Esta seria una funció contínua perquè per a dibuixar-la no he d'alçar, ¿vale?, el clarió de la pissarra. ¿Vale? Estic sempre tocant la pissarra, sempre estic en contacte amb la pissarra. En canvi, si jo faig això, esta funció és discontínua. ¿Vale? Funció contínua, funció discontínua, esta funció és contínua. ¿Vale? Sí? En el examen, los máximos relativos y mínimos relativos, en el que sea máximo absoluto, te poseen directamente o te poseen no está relativo. Y entre personas tan en libre no vos preguntaré. O sea, si vos pregunté máximos relativos, ¿vale? Vale. Eso estic adelantant perquè jo crec que no. És un concepte molt intuitiu, lo de màxim absolut i mínim absolut, pues pensé que està bé. Vale. Després, teníem el valor al que tendeix una funció i la periodicitat. ¿Vale? Què volia dir això? Que si una funció, per exemple, fa això, a veure, ¿vale? Vol dir que quan, per exemple, el temps és molt negatiu, tendeix a un valor, a una altura, i si estem parlant d'altures i temps, i quan incrementa la variable esta independent, la que siga, en el temps, també se acosta a un valor. ¿Vale? I vam fer referència a l'exemple del paracaidista que se tira i que la seva velocitat al principi és molt baixa, com només s'assoma, i a poc va agarrant velocitat, se'n recordeu d'aquest exemple? Baixa, no? I arriba un punt en què no agarra més velocitat per el fregament del vent, no? Pues ese seria el clàssic exemple de que esta funció tendeix a un valor. I després, lo de la funció periòdica, funció periòdica era allò de que és una funció, a veure com vaig,
és una funció que puc fer un cortapega, ¿vale? Un cortapega i puc agarrar per aquí i dir, a veure, mira, jo estic mirant que això ha fet feina i a partir d'aquest punt comença a repetir-se, no? Per exemple. I se torna a repetir. Pero bueno, he agarrado este punto, pero también podría haber agarrado este, ¿eh? Y mira, de aquí, así, un cortapega, ¿vale? Retallar y copiar, ¿no? ¿De acuerdo? Esta distancia es el periódico. Y se diu que esta función es periódica, ¿vale? Si no tenim, si esta función es periódica, esta no es periódica, ¿per què? Perquè esta funció no es repeteix, ¿vale? No puc fer un corta-entera, ¿vale? I parlant així de forma molt intuitiva, que és el que va este tema, ¿vale? De parlar de funcions de forma intuitiva, perquè tot això després té una definició formal. Vale, ¿ha quedado claro això? ¿Algún dubte? ¿Sí? Si una función de una forma, pero después deja de ser la misma forma, pero luego vuelve, sería periódica. Hombre, aquí tiene esa forma, luego deja de tener esa forma, pero luego vuelve a repetirse, ¿no? Ah, bueno, claro. Entonces yo esto al final es un cortapega. Vale. ¿Vale? Vale, me queda una cosita. Lo de la expresión analítica de una función. Ay, está en el libro. Ho pujaré, ¿vale? Després, en arribar a casa. Expressió analítica de la funció que vol dir? Jo tinc una expressió gràfica, per exemple, esta funció, i esta funció pot tindre una expressió també analítica, ¿vale? Expressió gràfica, expressió analítica, és a dir, una relació entre dues variables, ¿vale? Jo puc tindre aquesta relació, la puc veure gràficament o la puc veure analíticament mitjançant una expressió analítica. I nosaltres vam fer servir l'exemple aquell, era jo crec que era algo així com x de 40, no sé, que era agarrar en un fil i de 40 centímetres en total, si no recordo, de 80, i era com segons quina forma tinga la corda esta, pues la base y la altura, ¿vale? Si té 80 centímetres, si la fas molt fineta no té àrea, però si fas un quadrat de 20 per 20, ¿vale? Me queda que té un àrea de 800, perdó, 800 centímetres quadrats, etcétera, ¿no? O sigui, és a dir, que puc, aquesta relació entre l'àrea i el costat del quadrat o del rectangle que faça, puc representar-ho gràficament o analíticament, ¿vale? Ho he explicat molt ràpid, ¿vale? Però era una corda que mesurava 80 en total, i jo segons com faig la base me dona una àrea diferent, ¿vale? I vam fer diversos exemples, ¿vale? Al final hem trobat una relació general entre l'àrea i el costat, ¿vale? L'àrea que té, diguem, esta forma, i el costat. I gràficament tenia esta pinta, però també teníem una expressió analítica, ¿vale? Ui, ja se m'ha acabat la cosa. Voleu que faci el repàs de següent ràpid o no? En 10 minutets?